Bona nit a tothom. Verdaderament és molt fàcil poder estar avui aquesta nit, molt fàcil i molt agradable per mi i per la meva dona, la Marta Estany, que és la que verdaderament és la que en sap del món dels vins i no tant jo. En qualsevol manera, el que voldria donar és dir, molt honorable president de la Generalitat, senyor Artur Mas, alcalde de Pacs del Penedès, senyor Josep Sogas, diferents alcaldes del nostre Penedès i diputats del nostre Parlament, president de la Cambra de Comerç, l'amic i senyor Miquel Valls, i tots els empresaris, amics, emprenedors, a tots, molt bona nit. Vull agrair a la Unió Empresarial del Penedès i al seu president, l'Albert Calçada, la seva invitació per compartir aquesta nit amb vostès. Em demanen unes breus paraules en aquest acte en què té com a objectiu donar suport a les empreses en els moments actuals de crisi i motivar els seus propietaris, directius i executius. Per nosaltres, per la gent del Foment, com a institució que representa la majoria d'empreses de Catalunya, és precisament aquest un objectiu que tenim sobre el que estem treballant: recuperar l'orgull de ser empresari. És un objectiu del país amb el que ens sentim compromesos. Al principi de la crisi, una part de l'opinió pública va culpar del desastre a les empreses, la cobdícia i el lucre obtingut amb dol. A molts països, entre ells Espanya, es va dotar ambicioses polítiques de despesa pública per crear demanda i llocs de feina. No sempre aquestes iniciatives van donar els seus fruits i, no obstant això, van servir recursos necessaris per al manteniment de l'activitat productiva. D'alguna manera, i sense saber molt bé com, ha anat calant una cultura que posa sota sospita l'activitat empresarial. És responsabilitat nostra reconduir aquesta situació i reforçar l'orgull de ser empresari, sense complexos i amb la certesa que aquesta activitat que desenvolupem és de gran valor social. D'ella depèn en bona mesura la recuperació de l'ocupació i la salut de la nostra societat. Foment del Treball és un dels actors principals de la història contemporània de Catalunya. Som la patronal més antiga d'Europa i un protagonista clau en el desenvolupament del país al llarg dels darrers 240 anys. En el desenvolupament dels trets principals que defineixen la identitat de Catalunya i de la seva gent. La patronal catalana, aquest empresariat industrial de la Catalunya del segle XIX, té una incidència evident en l'assentament d'una identitat catalana definida pel treball constant, definida per l'amor al progrés, per la iniciativa emprenedora i, evidentment, definida per una vocació industrial i una brillant intel·ligència empresarial. Segurament, hem viscut situacions molt més greus que l'actual i, malgrat les situacions ben difícils que ens van dur al segle XX, Foment del Treball i els empresaris no hem perdut mai la convicció en el progrés de Catalunya. Hem viscut recurrents crisis econòmiques, conjunturals i estructurals, crisis greus, molt greus, crisis de ben segur iguals que les que vivim actualment i crisis molt més profundes que aquesta. I així s'ha de clar, i així de clar, són testimonis que com a país ens hem sortit. Per tant, no tinc cap dubte d'aquesta situació actual en sortirem. Ara bé, per dir-ho ras i curt, de manera ben senzilla, en les nostres mans està en sortir-ne bé o sortir-ne malament. Aquesta crisi ens està donant colps molt forts. Hem perdut el 25% de la indústria. I la realitat és que els principals països europeus tenen taxes de creixement amb més empenta que la nostra. I si bé que és cert que partíem d'una situació millor que la nostra, també és cert que vam reaccionar amb més rapidesa que nosaltres. A Catalunya i a Espanya, potser perquè ens era difícil preveure la gravetat real de la situació, ens hi vam posar tard i vam perdre massa temps. La conseqüència més dramàtica ha estat l'augment de l'atur, que en menys de 4 anys ha passat del 8,2% al 21%. Quan veníem de generar des del 1996
fins al 2007 més de 11 milions de llocs de treball. Les empreses necessitem entorns que permetin el dinamisme i que siguin senzilles. És difícil treballar amb el ball continu de normes poc meditades, costoses i amb exigències canviants. I els empresaris precisem un nou marc laboral més flexible que faciliti la contractació i l'adaptació de les empreses a la conjuntura econòmica. Únic camí per reconduir l'actual situació de desocupació. Entenem que el problema no són només els llocs de treball que desapareixen, sinó sobretot els que no es creen. I és evident, les xifres són clares, que les reformes fetes fins ara no han servit ni per generar una nova ocupació ni per mantenir els llocs de treball que ja n'hi havia. En aquests moments de tanta incertesa i fins i tot de desànim, els empresaris hem de ser exemple i punt de referència de lideratge per la nostra societat. Tenim l'oportunitat d'oferir als ciutadans la nostra força i la il·lusió en la qual trobin un motor de canvi. Tenim l'oportunitat de contagiar els nostres joves, la iniciativa per emprendre projectes, per inventar, per crear productes i serveis, per generar llocs de feina i per construir un país de futur. Hem de ser, com deia, exemple de comportament ètic, de compromís social, tot compartint amb els nostres agents socials l'objectiu comú de la cohesió social per assolir el benestar per a tothom. I això vol dir que també hem de compartir esforç, responsabilitat, treball i en aquests moments els sacrificis que comporten les polítiques d'austeritat. Els empresaris mai no renunciarem a continuar creant valor i a donar el millor de nosaltres mateixos per contribuir a una societat més inquieta, més emprenedora, menys individualista. Una societat sense por a fracassar, però prudent en els riscos i amb l'ànim sempre despert per innovar i millorar la qualitat de vida dels ciutadans. Avui, que donem premis a tantes persones que han passat tantes hores i tants moments difícils i que nosaltres avui els guardem, el que hem de dir que aquest és el nostre objectiu i el que hem de compartir amb tots vostès. Moltes gràcies.